I a Tailàndia, l'any nou ha començat amb l'anunci oficial de la data de coronació del rei Wadzirat Longkorn, el 4 de maig. Conegut pels seus súbdits com Rama Desè, el rei va ascendir al tron el desembre del 2016, després que morís el seu pare, el rei Rama IX. Però el monarca actual, conegut internacionalment per les seves excentricitats, va demanar un període de dol que acabarà al maig. Des que arriba al tron...